Hola, què tal? Què tal? Saps que ara es porta a parlar així no baixet? En pla, Ja que parlar així no baixet. SMR, MSR... ASMR, si es poses el micro en l'orella... Hola. Què? Què tal la setmana? Bé, les setmanes. Les setmanes. Ah, claro. Bé. I tu què? Com ha anat? Jo, bueno, si això no ho mos agraem. estem gravant en gener, no sé quan eixirà, No. però ojalà s'acabe ja gener. Ah, no, s'acaba ja gener. Perquè Avui tot ja el... no és gener. Avui és dia 1, És perquè tot el febrer. món parla de que gener s'ha fet llarg. Se m'ha fet etern. Per què? A veure, crec que tot això de la Dana ha fet que totes les coses que estaven programades per abans Ja, s'han s'han anat passat com... al gener. És no, que ja no existeix. Clar. Per això s'ha passat tot el gener, tot es reactiva, Ja aquí no està. ha passat nada i a seguir. Però clar, tot se va com aplaçar i crec que també pues, coses que tu ja tenies programades per a gener, Claro. més totes les altres, S'ha sobresaturat. més la vida, més pares en vacances i de repente tens que tornar ahí a posar l'acceleró. Has dit pares. Pares en vacances, no? Pares. Ah, pares de parar, Claro. no de pares i mares. No. O sea, pares, stop, en Sí, vacances. I reactivar ha I de sigut repente complicat. tornar a la feina, tornar a la vida, tornar a la política, tornar a la militància, tornar al podcast. Pues, xica, a mi Fer un podcast. gener se m'ha fet com un febrer. Joder, Molt bé, molt molt fàcil. curtet. De què parlarem avui? De ciència-ficció. Posa del micro bé, punyeta! Jo crec que se m'escolta bé. Bueno, Ja veurem. Esperem que aquest capítol no se talle ningú vídeo. A veure, és graciós. Sí, està Esperem que no divertit. passa res. Ciència-ficció. Ciència-ficció. Molt bé, comencem. Comencem. Bé, Sandra. Vinga. Doncs avui comencem aquest segon capítol i aquesta vegada sóc jo la que va trencar el gel, ¿vale? I és que aquest segon capítol va de ciència-ficció, que era un tema del que pensava que les dos volien parlar, però al llegir la teua part, sorpresa, no estava tan clar, no? Bueno, no és que no vulgueras, que no tenia ni punyetera idea. Exacte, ¿vale? Però bé, cadascuna aportarem un poc del tema des de la seva visió o el seu punt de vista. El que passa que aquesta vegada, Sandra, no em deixava veure el que havia escrit. Sí. Però al final ho he llegit un poc per damunt, ¿vale? Perquè no volia que ens repetirem, però bé, tot superbé. Val, doncs jo avui, en aquest capítol de ciència-ficció, vinc a explicar com he eixit de l'armari com a fric. Vale? Molt xulo. De la ciència-ficció. I diria que també de la fantasia. Bé, als 30 tacos, ¿vale? Sí, amiguis. O siga, igual que eixi de l'armari com a bisexual als 35, doncs també així avui ix de l'armari, així en directe, en Mundanes. En directe. Bueno, no en directe, gravat, però en vídeo, en Vale. àudio, com a prou fric, ¿vale? O siga, els meus amics i amigues ara mateixa estan dient: ah, sí, menuda noticia bomba. Sí, claro, wow, Com no a me que ho sí. imaginava. Com que ja se ho esperaven Home, d'alguna ja manera. ho saben, saps? O sigui, la gent Però ho sap. per a tu és tan important així de l'armari fric. Ara ho explicaré Friki. un poc, no? Vale, Però vale, sí. vale. O sigui, en veritat és com, igual que quan ixes de l'armari i ta mare te diu: ja ho sabia, filla. Sí. Saps? Doncs això és un poc. Ix de l'armari com a fric, com si fos una notícia bomba, però crec que en general els meus amics, amigues, entorn, etc., que no és cap notícia, però per a mi sí, crec que és algo important reafirmar-me en això pels motius que ara explicaré, ¿vale? Vale. Perquè en el fons el que vull explicar en aquest capítol és per què la ciència-ficció i el món de la fantasia, etc., i de somiar mons diferents, i de ciència, terror, fantasia, no m'estava deixant entrar ahí dins, no? O sigui, com aquest món a mi no m'estava deixant entrar. Vale. Vale, sí que volia fer un aclariment. Tot i que no són el mateix la ciència-ficció i la fantasia, Algo que t'he vale, remarcat que m'has molt. remarcat molt, Sandra, comparteixen aquesta part de somiar nous mons i realitats diferents. Bé? Però evidentment no són el mateix gènere, que ho volíem deixar clar. El que passa és que com jo vaig a contar així la meva pel·lícula, la meva història, també parlaré un poc d'aquests mons, no? En general. En primer lloc, o sigui, així venen les raons aquestes de per què és important, en primer lloc pense que des de menuda, però també d'adolescent, no m'he sentit representada quasi mai per la ciència-ficció ni per la fantasia que m'aplegava, Vale. com la mainstream, no?
com deia abans, no eren mons on se'n convidara a estar o pertànyer. Vull dir que l'adolescència, que és una etapa de la vida en la que estàs com buscant la teua identitat moltíssim, perquè quan és adolescent és a saco, i allò en el que et veus representada, jo defenses a mort. La realitat és que com jo volia ser fric, jo volia ser fric, però no em deixaven. O sigui, perquè no m'apel·lava, sentia que d'alguna manera allò que m'estaven oferint qui parlava d'això i que es relacionava en tot això no eren majoritàriament dones, per exemple. Però bé, com en tot el que no fora rosa, amb purpurina i brilli, o sigui, el punk també era un univers d'homes, no? Sí. Però vaja, que jo sentia que ahir en el tema de la ciència-ficció i fantasia, etc., que jo no pintava res. Però sí que eres consumidora d'això gènere. Claro, exacte. Ara explicaré les coses que consumia, però què passava ahir, no? Perquè no... Sí, era com que m'agradaven, però no sentia que jo m'identificara, no? Sí. Algo així, no? Crec que en altres espais o identitats igual tenia més referents, no? Perquè, com hem dit, les dones en tots els espais pues, no han estat sempre representades, no? Com el punk que deia abans. Vaya! Però clar, el que passa és que amb els anys se m'han anat destapant doncs, cosetes de que jo no podia fugir i que era bastant fric, tot i que m'ha costat veure'm en aquesta identitat, no? Aleshores, en la línia de que no ens convidaren a pertànyer a aquests mons, no vull dir que tot tinguera que ser infantil o cursi o superemocional per a que m'identificara, saps? No és això. Però almenys podria no ser tot ultra mega agressiu, no? És que també no entraré, però tot el que estava més orientat a les ties era tot de relacions d'amor, sexoafectives, amistat, res que no sapiguem, no? Però en ciència-ficció o en qualsevol gènere. Bueno, sí, tot el que anava dirigit a ties, no? Exacte. Però a mi m'agradava moltíssim el terror, la decadència... Cosa que no entenc. No entenc a la gent que li agrada el terror. Bueno, De patir. tenia ganes d'enfricar-me, però no trobava el que a mi m'agradava de veritat. Vale? Això també m'ha passat, per exemple, en els còmics. M'encanta llegir novel·la gràfica, però ara actualment som prou lectora de novel·la gràfica, però jo va arribar a un punt que s'acabó Mortadelo i Filemón i ja era com, és que tot l'altre que n'hi ha de còmic a mi no m'agrada, però perquè clar, no m'apel·lava. Però bueno, això. Vull dir que en el tema de la ciència-ficció, no? Jo vaig veure Star Wars, i a veure, a mi me va agradar, però no m'apel·lava ni la meitat de lo que li apel·la a la majoria d'amics meus, però perquè no em sento identificada, no? I mira que l'Eia és un personatge supercrac, potent, no? Però clar, és un món de ciència-ficció, Star Wars per exemple, però altres exemples, on es repeteixen els mateixos patrons de la vida real i no trenquen en cap regla, no? Simplement repeteixen estos patrons de dictadures, dominació masculina, imperialisme, bel·licisme, etc. Tot molt masculinitzat. I ho porten a altres mons inventats, però on hi ha molts tipus d'armes diferents, no? I ja us dic que a mi sí que m'agraden aquestes pel·lícules. Bé, unes més que altres. I quan vaig anar al cinema a veure la quarta de Star Wars, de menuda, em va encantar. Que els efectes especials estan guapíssims, que tenen una part xula, no? Però bueno, això, que al final no entres del tot en aquest món. Però també, per exemple, me delato aquí també, en esta cosa de la ciència-ficció, no entenia res dels puñeteros Pokémon ni dels Digimon, que també són ciència-ficció, saps? Perquè n'hi ha una cosa de maquinitas, de bichos que se meten dentro... Sí, però cal entendre-ho. Jo com a consumidora de Pokémon... jo no entenia res, bueno, però és que tampoc entenia res de bola de drac. Ja. No entenia res de bola de drac. Ja, és que esta conversa la vam tenir. Jo he sigut consumidora perquè tinc un germà que em porta 2 anys. Entonces, el tema de repetir, no? Sí, també, i que al final era lo que hi havia en la televisió. Sí. Bueno, aleshores, que sí, que si em posen la cançó de Bola de Drac, jo la cante, me recorda la infància, però és que no entenia res, ni de Krilin, ni de Goku, ni de res. I encara no ho entenc, perquè no sé per què tenien que aconseguir no sé què boles de drac, no sé, perquè n'hi havia un personatge viejo verde, perquè era un viejo verde, el tortuga, com se diga. El tortuga.
no sé, que a mí no m'apelava gens. O sea, és que, oye, en un principi jo no sabia si posar això així, saps? Perquè no sabia si Bola de Drac era ciència ficció o no, però lo busqué i és ciència ficció. Vale. Jo no va dir, bueno... Entra. ¿Vale? Perquè també n'hi ha, bueno, coses inventades, no? Però és com alienígenes o jo que sé que n'hi ha molta tecnologia, sí que entra. Però vaja, que jo pensava que estava superfueríssima d'aquest univers, que per a mi estava sent com massa masculinitzat i per no entrar a analitzar com representaven a les dones en aquests llibres i en aquestes propostes audiovisuals, és a dir, com sempre, o sigui, que quasi no hi ha personatges femenins, que estan infrarrepresentats, que fan representacions molt sexualitzades, bueno, és que en Bola de Drac, bueno, és que no entraré. Les seues tames d'amor, sos parlen d'homes, no? O sigui, repetint tot el rato patrons de lo de sempre. En qualsevol gènere, eh? No vull fer l'advocada del diable, però és que són uns dibuixos dels 90. Pues eso, no, claro, vull dir. Jo estic intentant explicar per què a mi no m'apelava. Sí. T'expliques molt bé. Escolta, i tot això que estic dient, que em passava amb aquest univers de ciència-ficció, fantasia, còmic, ostres, és també un poc com el món dels videojocs, que no anem a parlar ara, però que haurem de fer un programa, ¿vale? Així que continuï. Total, que tot i que jo no em veia dins de tot aquest món, una part de mi crec que sí que s'estava mig adonant de que jo era fric i que m'atraïa aquest món de la ciència-ficció i de la fantasia. Sobretot per algunes pistes que m'atravessaven, com els relats o les pel·lícules de por, de misteri, ¿vale? Perquè sí, m'has dit que tu no ho entens, però jo me puc tancar un divendres en casa sola i m'encanta veure una pel·lícula de por. Escucho i juzgo. Com és això? Escoltem però no jutgem. Jo estic jutjant a muerte. Per exemple, la família Adams. A mi m'encantava la família Adams i ahí sí que estava Miércoles, que era un personatge femení fabulós, que m'encanta. I això crec que sí que m'apelava, no sé. O l'univers de Tim Burton, que bueno, n'hi ha un poc més de diversitat encara, que tampoc. I bueno, també m'agradava molt Harry Potter, no? Com coses que m'estaven cridant l'atenció dins d'aquest món de fantasia i ciència-ficció, que bueno, no anem a fer així propaganda d'esa terfa, ¿vale? ¿Vale? D'esa transfoba que s'ha convertit ella en Voldemort. Que li doni per sac. ¿Vale? Però com a bona millennial, doncs m'he llegit tots els llibres. Perdona, és que em sap mal tallar-te tot el rato, però com es pot tenir tanta imaginació per unes coses i ser tan rígida en altres, tio? Bueno, té igual, ja està. Si no li anem a donar més, ¿vale? O sigui, que d'alguna manera jo sabia que la ciència-ficció, el terror, la fantasia, totes aquestes coses estaven ahí, però no m'estava sentint ahí. Clar, després et fas gran, no?, perquè parla més de la meva infància, adolescència, i et seguís passant un poc el mateix. Per exemple, El Señor de los Anillos. Me encantan les pel·lícules. Estan super ben fetes, m'encanta el fil narratiu, però intente llegir-me el llibre i és un tostón infumable. Sí, jo ho vaig intentar també i... És que bueno, a mi no m'agrada gens tot el rato escrivint. Segurament amb el que acabe de dir he aconseguit que me deixen d'escoltar els pocs homes que escoltaran este podcast. Vale, però... Ahí está. Yo que sé, 1000 películas de ciencia ficción que me encanta la trama o que son divertidas o que te entretenen, pero que dicen molt que desitjar. Sols n'hi ha alienígenes, robots, como Origen, Yo Robot, Alien... Vull dir, tot el rato tirs i guerres i americanes, la majoria, no? Totes són superviolentes, amb un contingut molt belicista, de dominació, de distopies horribles en el que el món s'acaba tot el rato, no? Que és otro tema, el de les distopies, però bueno, ara igual tal. O sea, que segueixen inclús generant-me algo de rebuig, no? Que vull contar-te una anècdota, perdó, que està allà altra vegada. És que me la va contar Matia l'altra vegada. Diu que quan érem xicotets ella ens portava molt al cinema i ens va portar a veure el dels anells. Vale, el Señor de los Anillos, sí. I eren pel·lícules molt llargues i més per a xiquets, pues jo en tindria 7 i el meu germà en tindria 9. I diu que a meitat pel·lícula, quan ja duien la tercera baralla, perquè estaven tot el rato barallant-se, sembla que jo li vaig dir vull anar a l'aseo, com a mi és que això no m'interessa. No, és que clar. És que ja a hores d'ara no m'interessa, quan comencen a pegar-se és com no m'interessa. I diu que van eixir a l'aseo i que jo li dia el guió, que tenia en el cap el guió. I Matia dia, però esa xiqueta... I jo dic, però com era tan lista antes i tan bobara, tio. Superdotada. Però bueno, això
Sí, superdotada. Això és l'anècdota, però o sigui, el tema de lo bèl·lic. Tot el rato, sí, a mi me passava contínuament. És superpoc interessant, quan comencen a pegar-se és com, vale, ja, peguemos el besito, per favor. Ja està bé, per favor, que a més és com super, bueno, sí, repetitiu, etc. Sí. Aleshores, clar, de més adolescent ja plegues altres llibres, no? Huxley, Un món feliç, superxulo, no? Però igual, distopia. Orwell, Rebel·lió en la granja, 1984, no? Tots són distopies en algo de ciència-ficció, Ray Bradbury, Cròniques marcianes, no sé, La naranja mecànica, el còmic de V de Vendetta, no? Com són coses així que, bueno, ciència-ficció entre cometes, algunes sí, algunes no. I un llarg etcètera de llibres que també entre la gent que comença a polititzar-se crec que també són com prou, no? Que té com un impacte, no? Que te fa pensar les societats, la política, encara que bé, altre dia ja parlarem si això de distopies perquè pot ser que tinguin un efecte contrari en tot això, no? Però bueno, que et fan pensar inclús que si poden haver coses tan xungues que, o sea, te fan pensar les distopies estes, no? Com, ostres, quina sort que tenim de viure en el món que vivim. Totalment. I error, no? Elon Musk, Trump, Mazón, la J.K. Rowling, total, vull dir, bueno, no entrarem, però això. Així que no és fins que arribe, pues això, als 30, no? 30 i pico, a ben gran, que puc descobrir altres maneres d'enfocar la ciència-ficció, no? Que no vaig a descobrir res nou perquè segur que molta gent les ha llegides i és com descobrisc a Úrsula K. Le Guin, no? Que fiel amante d'esta dona, o Susan Clark, que és més de la fantasia però que grandíssima també, o l'editorial Rajberg, que té moltes altres propostes, no? Que no és que vulgui jo fer propaganda, però que aposten per la ciència-ficció escrita per dones, mons de fantasia també, no? Als que no estem acostumades de menudes. Has pronunciat Rajberg. Rajberg. Claro, però jo he pensat, això és un nom en anglès i és Rajberg. Rajberg. Rajberg i he dit, a pitjar. Doncs això, que aquests mons sí que m'apel·laven i sí que n'hi havia personatges femenins forts, no sempre, perquè Úrsula K. Le Guin, de fet, parla d'això molt, com ella també s'ha com fet, o sigui, se va adonar d'aquestes coses posteriorment, no? Com no havia estat, com no tenia tants personatges femenins i, bueno, com que va fer ahir, que és superxulo, no? Sí, també, és normal, ja està, total. I, clar, sí que tenen personatges femenins forts, o trobes més diversitats, altres propostes, no són tan bel·licistes, no tot el rato estan lluitant i fent guerres, no? O són d'una altra manera, els conflictes se resolen també d'unes altres maneres. Destacaria també, per exemple, pel·lícules i històries d'estudios Ghibli, sobretot les de la de Miyazaki, on es trenquen també totes aquestes barreres entre el bé i el mal, no? Tens més dubtes, on la violència no és constant, encara que evidentment hi ha emoció, perillositat, terror, no? Natura, màgia, jo què sé. Crec que per a mi conèixer sobretot aquestes dones escriptores i aquestes propostes diferents m'ha donat algo d'esperança inclús, no? I m'ha fet devorar llibres sobre futurs no sols distòpics sinó també utòpics, no? Que crec que és algo que necessitem. I això és superimportant. I no és, crec que no és casualitat que siguem sobretot molt les dones les que apostem per visions de futur utòpics. No tan destructius, tot i que siguen crítics en la realitat, però des d'un altre punt de vista diferent a guerres o batalles com Star Wars, Dune, El Senyor dels Anells, no? Que m'encanta veure-les, però que no té res que veure. Crec que el món de fantasia o de ciència-ficció d'Úrsula K. Le Guin o de Susan Clark a mi me plena d'esperança, me alleugera i me dona energies. I crec que ara mateixa això és superimportant, no? Necessitem, com diu Leila Martínez, que ha escrit Utopia no és una isla, als seus textos ja ha escrit sobre les utopies, doncs que necessitem aquest tipus de relats per poder imaginar mons millors i mons possibles, no? Per imaginar altres maneres d'organitzar-nos, que no siguen el capitalisme, perquè sempre és el capitalisme o un capitalisme ultra mega conservador i el conservadorisme, no? O no hi hagi racisme, per exemple, jo pensava en la sèrie de los Bridgerton, que no és que sigui ciència-ficció, però que
ostras, vale, sí, es alta, bueno, no l'has És que vist. no l'he vist, no. Bueno, clase alta, todo burguesía, no sé qué, bla, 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 però està ple de gent racialitzada i naturalitza uns altres mons, no? O Heartstoppers, que tampoc saps el que són, no? No. Recomanadíssims els còmics i la sèrie, que no és ciència-ficció, però que estic parlant ara un poc d'utopies, no? Com a coses que se poden imaginar i que poden arribar a ser reals. Aleshores, que hem de començar a imaginar estos mons, no? Encara que no sabem si seran reals. Total, que quan aplega a entendre que hi ha altres maneres de fer ciència-ficció i jo me veig ubicada ahí i me reconcilio en aquest món, descobrisc que aquest tipus de ciència-ficció en anglès li diuen soft. O sea, blanda o molla, molleta, no sé com serà en valencià. Molleta. I jo en plan de, what the fuck, no? Això què collons és? Sí. ¿Cómo que blandita? ¿Pero qué dius? Com la dicta blanda. Claro, porque todo lo altre, o sea, todo lo altre, Isaac Asimov, es hard, es duro, ¿sabes? Y es como, no puede ser, o sea, una altra vegada. Segur que en la blandita estan les escriptores. Sí, la majoria, ¿no? Entonces, Úrsula K. Le Guin resulta que es soft, ¿sabes? Y no, o sea, tu saps el que imagina esta dona, el que creava esta dona? O sea, ni tots els robots d'Isaac Asimov superen els mons que va crear aquesta dona, Saps no? que aquest estiu, quan vaig estar a la Vila Joiosa a casa de Belén, li vaig dir, deixa'm un llibre i em va deixar els Desposseïts. I no te'l vas llegir. I em va dir, me l'ha recomanat Sílvia, a tu segur que t'agrada. Vaig començar a llegir-lo i vaig dir, Pues és superxulo. És que és una ratllada i era com, necessite... Pots començar en un altre més soft d'ella, vale, però sí. Total, que m'he perdut. Perdona. No, però bueno, que és de veres que després en la definició no diu això, o sigui, en la definició de ciència-ficció molleta i ciència-ficció dura no diu tant això. Dura o dureta se refereix més a que n'hi ha més tecnologia pura, saps? No sé. Però bueno, al final la majoria de dones resulta que fan la soft, no? Total, que tinc moltes ganes de seguir llegint més ciència-ficció soft i que espero que molta gent em recomani llibres després d'escoltar-nos per a poder continuar trobant-me en este friquisme. Després he de trobar temps per poder llegir-los, però bé, jo me'ls apuntaré tots. Així que per acabar jo sí que volia recomanar alguns, ¿vale? Per exemple, Jo que nunca supe de los hombres, de Jacqueline Hartman, ¿vale? Que està dins de la ciència-ficció, però això és com un futur un poc distòpic també, com d'unes dones que estan tancades i en un lloc i que, bueno, que reflexiona, o sigui, estan tancades per homes, no? I reflexiona sobre com és el món i el que ens fan els humans, no? Bueno, està molt xulo, però bueno, recorda un poc al cuento de la criada un poc, però no és exactament això, no? Que també és ciència-ficció. Això no va dir el cuento de la Claro, criada. sí. I de fantasia, encara que el podcast no anava d'això, superrecomane Piranesi de Susan Clark, ¿vale? En el que trobareu, com en molts llibres de ciència-ficció i fantasia, molta filosofia, ¿vale? Perquè, claro, o sea, quan estava parlant de Bradbury i tal, o sea, Cròniques marcianes o Úrsula K. Le Guin, o sea, totes les propostes de mons inventats, encara que siguin distòpics utòpics, tot el rato estan en dilemes morals, no? Filosofia, no? I això crec que és el que ens agrada també d'estes propostes. Que ens facin pensar una miqueta. Exacte. Que no sigui tot xiu-xiu. Exacte. I per últim me vull llegir 20, que també està al Raig Verd, el catàleg de Verd, que li va regalar a Iker i que a veure si me'l deixa, ¿vale? I res. Molt bé. Per acabar la meva part, gràcies per acceptar-me com a fric. Espero que ningú... Me la suda 360, pot ser el que vulguis ser. Espero que ningú... Menos fatxa? Ja, no, eso segur que no. Espero que ningú em deixi de parlar per tot el que he dit i les meves declaracions. Para nada. Després de dir que m'encanta la ciència-ficció soft i dir que no entens Bola de Drac o Pokémon o Digimon i que et sembla infumable el llibre de El Senyor dels Anells. Però bé, què li anem a fer, no? Molt bé. Doncs això, aquesta era la meva part. Molt xula, sí? T'ha agradat? Sí. I he pensat que podríem fer a xarxes
posar els llibres o les vale, autores clar. o tal que recomanem. Vale. Perquè així Però la gent, si sí ens que volem escolta- que la gent ens recomane. Sí. A mi m'encantaria, Xavi. Vale, Vale. dale. Quan em vas proposar parlar de ciència-ficció vaig pensar, què? Perquè jo no soc consumidora d'aquest gènere. Ja. En general, no sé de quins gèneres soc consumidora, sincerament. Crec que... De no terror sé. no, No, de uf. ciència-ficció tampoc molt. És que no L'has sé, vist? bueno. És impossible no veure Sí, ciència-ficció sí, ho perquè... he vist, sí, però clar. no dic... Sí, Bo, si no, envio sí, un sí, llibre sí, és sí. això. Crec que sóc més de novel·la. Bueno. De fet, quan es vaig enviar un vídeo i t'ho vaig dir. I, claro, quan no sé molt d'alguna cosa m'obsessiono en aquest tema perquè he de saber molt de tot el rato, perquè he de ser la més sabuda I perquè eres sociòloga. Sí. Porque esto pasa. Socióloga que no ejerce. Entonces, home, no me jodas, me de defendre en qualsevol tema. Si algú em parla d'alguna cosa, pues hauré de saber d'aquest tema. El cas és que com que en aquest moment estava jo treballant en la fàbrica, que per a qui ens escolta, estos últims mesos està treballant en una fàbrica de matxaca en producció, cosa que volia contar ja perquè jo per això ja m'ho llevo d'enmig, que si algun dia, si a algú li interessa, pues algun dia parlaré d'això, perquè, jolín, és que és un tema que dona, però bueno. Estava jo 11 hores diàries més soles que una rata perquè l'encarregada em tenia mania i mania no, que m'havia apartat perquè jo saludava a tot el món i no li agradava. El cas és que és un desgraciat i em tenia soletes i vaig dir, pues, com em faig jo a menes 11 hores? Pues escoltant sobre este tema que m'ha proposat Sílvia, que no tinc ni idea. Entonces, eixa setmana me la vaig passar literalment escoltant tot el que podia sobre ciència-ficció. Perquè encara que em van llevar les ganes de viure, pues no em van llevar les ganes d'escoltar i allí estava jo tot el dia. Total, que vaig arribar a una primera conclusió, i així comence. Títol: la ciència-ficció consumista. Molt bé. Que és la que a mi no m'apela, segurament. Però dale. Bueno, però és la que s'està parlant tot el rato al final, que són les americanes que estàvem dient, perquè quan has parlat d'estudios Ghibli i tal, això també mola perquè ja és altra cultura i ja t'obri altres mons. Bueno, entonces, la ciència-ficció consumista. Per mi la ciència-ficció podria ser com una finestra oberta. Una finestra que pot o deixar entrar un aire fresquet i net, un airet de futurs possibles, de mons nous, d'utopies, de realitats on podríem fer les coses de manera diferent o pot ser millor, no sé, o per altra part, un aire espès. Què passa? Que arriba a la conclusió de que la ciència-ficció que trobem més a l'abast fa que entre per aquesta finestra imaginària el segon tipus d'aire. I a tu això t'agobia. Ho explico. Clar. Que este símil em va vindre al cap un dia que estava jo allí treballant en la fàbrica i tenia el moll de càrrega obert i en la fàbrica del costat estaven cremant plàstic i m'entrava un fum, una olor que m'ofegava i vaig dir... I com estava escoltant coses sobre ciència-ficció, dic, ostres, és que és el mateix, no? Podria entrar així un airet que fliper, ahí un solet, no sé què, però no, entra puta merda. El cas, que ho tenim clar, no? Sí. I així em vaig fer jo una pregunta. Quan mirem, llegim o escoltem sobre ciència-ficció, què estem consumint exactament? Crec que quan consumim ciència-ficció no se'ns obri la porta a futurs més lluminosos o boniquets, que és algo que has estat tu parlant tot el rato. Considere que se'ns posen davant contínuament especulacions de realitats futures on el món se'n va a la puta merda, bàsicament, i tot el rato. Perquè seguim fent tot allò que ja estem fent ara. La ciència-ficció acaba glorificant el mateix sistema que ens està arrasant. Que adivina quin és, i aguanta'm el micro que vaig a fer un meme, el meme este de Bob Esponja, el capitalista. Vale, ja sé quin meme. Ja saps quin meme és. I així és on veig jo la part més perillosa, i és que com a consumidores ni tan sols ens adonem que ens estan manipulant. Ens fan pensar que estem veient una crítica o una distopia o una utopia, però el que ens estan venent és una normalització i una legitimació del mateix de sempre. O siga, en aquestes pel·lícules o llibres o podcast o el que siga, el sistema ni es trenca ni es destrueix, es perpetua. Es fa més eficient, més net, més polit i més perfecte. Total, que al final és la mateixa merda, però amb més xiu-xiu i més brilli-brilli. Ens ofereixen un futur que és pràcticament el mateix que tenim ara, o sigui, al que ens adrecem, però amb una capa de futurisme moderníssim i xulíssim. I este és el gran engany de la ciència-ficció comercial. Ahí és on arriba Dios. Més robots i més coses... Sí, i més LED blau. Sí, però the same. Eso es. En lloc de ser una ferramenta, la ciència-ficció, en lloc de ser una ferramenta d'insubmissió, acaba sent una aliada del sistema, una màquina de legitimar tot el que ens mata.
I joder, a mi i jo que pertany a la working class, que sóc de la classe que sempre perden aquestes ficcions, pues estic cansada que m'ensenyen altres maneres de que m'exploten i em rebenten. Clar. És que sempre així perdem nosaltres. I és que, conyo, puta mare, jo cada volta que veig Black Mirror, que no l'he vist molt, però l'hauré vist 3 vegades, però és que m'agarra un maledió que dic, és que jo sóc eixa que va a palmar. I no vull, és que o sóc rica o palme. Doncs mira, prefereix imaginar altres coses. El cas, m'ha semblat interessant fer aquesta crítica per començar, perquè jo fins que no m'he posat en això, sincerament no ho havia pensat i analitzat. Total, que com a no consumidora, que així tenim dos parts, la consumidora i la no consumidora, de ciència-ficció més allà de Futurama, mi sèrie favorita, que crec que ja vaig parlar la setmana passada, és que és la meva sèrie favorita. És ciència-ficció també? Sí, és ciència-ficció. Molt guai, m'encanta. Pues, com a no consumidora, m'he fet les següents preguntes per a poder preparar-me la meva part de secció i no semblar una tremenda inútil. Que no ho soc, No ho eres, però entenc. I anem al següent títol. Vale. Bueno, títol no, anem a la secció, a la pregunta. Primera pregunta. Què és de la ciència-ficció als Països Catalans? I una pregunta que sobrepassa esta, què és de les seues creadores? Creadores, que no creadors. No m'interessa lo més mínim els homes. Que tu has dit, a lo millor... O sea, no els estic atacant, però no m'interessen. Encara que hi ha en català i sé que són boníssims. Com ara, Manuel de Pedrolo i el seu mecanoscrit del segon origen, que per cert me'l vaig llegir aquest estiu. Te va agradar? I em va agradar molt, sí, claro, joder. I crec que en té més, no ho he investigat molt més, suposo que tindrà més. Però no vull parlar d'homes. I així ve una altra cosa personal, que és que vaig baixar a escriure este guió a la biblioteca de la Universitat d'Alacant, perquè David, la meva parella, tenia un examen del valencià, el vaig acompanyar, i vaig dir, hòstia, doncs mira, t'acompanya i així anar a mirar llibres. A veure què hi ha. I hi havia, me va molar molt perquè vaig recuperar este rotllo, o sigui, em vaig entrar a la secció de sociolingüística i tal, que m'ha donat compte que és que m'encanta, però només hi havia homes que parlaven d'homes. I era com, doncs bueno, vale, pues entonces vaig a fer jo el mateix, que és parlar només de dones. Claro, una dona que parla de dones. El cas, que fent jo recerca per ubicar-me, llits que resulta que la primera obra considerada de ciència-ficció és Frankenstein. Sí, jo no he volgut parlar de Frankenstein perquè sabia que tu no havies parlat menys mal, que ho havia llegit. Perquè tu llegis les meves parts i jo no llegis les teves. Perquè jo adore a Frankenstein i a Mary Shelley. M'he fet tota la seva vida, m'he vist la pel·lícula de la seva biografia, està en Filmin quan vull la veus. Vale, deixaràs la teva contrasenya. Hay mucho amor, però està xula, està molt xula, i també la tinc per ahí la biografia, que te la pots endur, també, si te la pots llegir. Em deixaràs el Filmin, que m'ha xivadane que en el Filmin tens un perfil que es diu Amiguis, i li dones la contrasenya a la penya i el gasta, tio, que fort. Bueno, pues jo vaig a ser de Jesse Amiguis. Sí, ja ho sé. Pues és que pensava que te l'havia donat. Bueno, sigue, dale. Bueno, jo volia continuar en què es va escriure en 1818. No vaig a parlar més perquè crec que ja hi ha molt de material sobre Frankenstein. Sí. Però, vamos, librazo. O sigui, jo de fet l'he llegit en tertúlies, ho dic ràpid, però l'he llegit en tertúlies literàries en l'alumnat i els agrada. Els agrada, o sigui, és una adaptació bromera, no? Sí, bueno, però que està molt poc adaptat perquè és com prou fidel a l'original, i és que els agrada molt perquè té moltes coses emocionals, o sigui, vull dir, no vull parlar d'això, però feu tertúlies de Frankenstein, que a més és una dona escritora que, bueno... Als col·les, sí, a l'institut, exacte. Molt bé. Doncs no vaig a seguir parlant de Frankenstein, que tenia jo seguidors això, però no vaig a seguir. Al meollo. Estava ben que només pense parlar de dones i de ciència-ficció, catalanes, valencianes i balears. Com que no vull allargar-ho molt, comence. Al temps de la República, més concretament al 36, es publica la novel·la Els habitants del pis 200, de l'autora Elvira Augusta Lewis Salinas. Vull parlar d'esta dona i que tot el món la conega. Elvira Augusta Lewis Salinas naix a Barcelona el 6 d'agost del 1909 en una família d'origen jueu. Es cria en un entorn familiar, cosmopolita i culte, el qual va ser crucial per al seu desenvolupament personal i artístic. Quan dic d'origen jueu, o sigui, em refereix a la seva religió, vale. Perquè ara ho he llegit i he dit, ui. Vale. Elvira Augusta Lewis Salinas, de l'endavant, Elvira, perquè se m'ha estat jo sí, 3 hores dient el nom. És que no volia dir-la pel cognom, perquè una cosa que... No, sí que passa a les dones. Claro, que diem els cognoms, i entonces sempre pensem que són homes, entonces vaig a dir Elvira.
Era una d'aquestes dones que volia canviar les coses. No va ser només escriptora, va ser també periodista i traductora. Va coincidir i pertany a la mateixa generació moderna i renovadora de les intel·lectuals i activistes Maria Teresa Vernet, Mercè Rodoreda, Carme Monroy, Rosa Maria Arquimbau, Anna Murià i Aurora Bertrana, que buscaven des de la cultura rebentar-ho tot i deslligar les dones del seu paper tradicional. Molt bé, xiques, gràcies. El cas és que Elvira va començar amb narrativa, però va fer més que això. Va escriure crítiques d'art, va fer periodisme polític i va defendre els drets de les dones com a militant activa. El seu bagatge cultural era profund i la seva formació va influir molt en el seu estil i en la seva manera d'entendre l'art com a una forma de resistència. Vamos, que representa, òbviament. Total, que els seus relats no es limitaven només a la realitat que la rodejava. Elvira s'endinsa en la literatura fantàstica i adapta l'imaginari alemany, claro, per això he dit que és d'origen alemany, però de religió jueva, als seus textos. Bueno, pot ser, tinga sentit que aniran a viure a Barcelona, no? Sí, clar. Així tenim una dona que escrivia en català i que tenia una formació de base germànica, el que li va permetre apropar-se a corrents de pensament molt diferents a la narrativa local. I és així, en aquest caldo de cultiu, on escriu l'obra que estem parlant, Els habitants del pis 200. Prou guapo, eh? Sí, però te l'has llegit. No, no, perquè no l'he trobat, el vaig estar buscant i buscant. Podria haver-lo comprat. Bueno, sí. Però, investiguem. Sí. Està per a comprar, però a la biblioteca tan pública del meu poble com de la Universitat d'Alacant no estava. Cómprenlo. ¿Sabes que se puede demanar en les biblioteques? Sí. Però és que ja no me donava temps. Sobre l'obra, així a grans trets podem dir que els habitants del pis 200 són l'home estrafet, l'home buit i l'home feliç. Tres individus que han trobat al capdamunt d'un gratacels la pau que el món de baix els ha negat. Entre ells tot és harmonia i tranquil·litat. O no? Això és el que sembla. Però no és més que una aparença, perquè tot s'enfonsa quan arriba Wanda, l'única dona del grup, i amb ella arriba la discòrdia. L'Elvira relata com la dona no és vista com la solució, sinó com el perill, la font de tensió i el conflicte. A mi m'han donat ganes de llegir-lo, no sé a tu, i que quan cobre potser me'l compre, estaria interessant llegir-lo. Acabem, i així ve una cosa interessantíssima, que no sé si te l'has llegit i t'has fet tu spoiler perquè t'ha donat la gana. I és que després de la Guerra Civil i amb l'ascens de la dictadura franquista, el rastre d'esta autora es perd. Vaya. Joder, que estigues escoltant això en auriculars, l'has deixat sordo. A partir del 39, sorda, a partir del 39 ja no se'n sap res d'ella. Només es té consciència de l'obra Un poeta i dos mujeres, publicada al 43 a la col·lecció Para ti de l'editorial Himsa. L'obra es publica al nom d'Elvira L. Salinas, ocultant el seu cognom jueu, i es pensa que ha sigut traduïda per ella mateixa. Es desconeix on i quan va morir, i Marta Passarrodona, la seva obra, que esta sí que la vaig trobar en la universitat i vaig estar fullejant-la, a l'obra L'exili Violeta, escriptores i artistes catalanes exiliades al 39, gràcies Marta per aquesta obra, afirma que no se sap si va anar a l'exili, però sí que va desaparèixer completament. Que fort. Com es quedes? Ja, pues és superinteressant. Jo no coneixia Elvira. També vull fer menció de l'obra, i així passem, continue. Hem parlat d'una autora catalana i ara anem a una autora de les Balears. Molt bé. També vull fer menció de l'obra S.A.F. Recull de contes intergalàctics, publicada el 1985 per l'autora mallorquina Maria Antònia Oliver i Cabrer. Ho fa a través del col·lectiu Ofèlia Dracs i queda en este dato. Així, molt breument, Maria Antònia Oliver i Cabrer és coneguda per la seva producció novel·lística i de narrativa breu. Fa traduccions al català i al castellà, també assaig literari, literatura infantil, dramatúrgia i guionatge. I una dada molt curiosa és que per a fer la seva obra mama principalment de les rondalles mallorquines. Té un fum de premis i un fum d'obres publicades. El que volia fer jo en esta part que em toca xerrar era això, parlar de tres dones, crec que ho he dit abans, però és que com he saltat així de ràpid que vaig corrent... No, tranquil·la, no corregues, Sandra, que ho estàs fent molt bé. Ara, sobre Ofèlia Dracs, que t'he dit que es quedares... Sí, que és el col·lectiu que la publica. Col·lectiu a través del qual es publica l'obra S.A.F. Recull de contes intergalàctics. Resulta que és un col·lectiu literari català fundat en el 76 que apostava per aprofundir en la literatura de gènere, ja siga eròtica, terror, misteri, ciència-ficció, considerant que la literatura catalana tenia que el dret a gaudir aquests tipus de narrativa, òbviament. Para sí. Al nom s'amaguen les inicials dels cognoms dels 5 membres, homes fundadors. Drac.
no sé dir els noms dels senyors, no vull apuntar-los, no vull dir-los. Què puta mania tenen els tios de posar-se noms de dona per fer coses, tia. Ahir ho pensava. Tu imagina't que Sandra Montfort... Sí. Que Sandra Montfort... És un tio. Són 3 tios. És que el pitjor és que van rebre un premi i es van enterar quan les donaven el premi de que eren homes. Igual que la Carmen Mola, tio. Molt fort. Que no ho feu. No ho feu, deixeu de fer-ho. Ja està, posa't Manolo Tiroides, tio, jo què sé. Manolo Tiroides. La sorpresa és que Carmen Mola no era res innovador, inclús, o sea, ja ho havien fet estos senyoros. Ah, mira, pues mira, això vull dir, no, i segur que hi ha algú abans que Ofèlia Dracs. Ja. Segura. Però bueno, igual. Per últim, i queda poc. Bueno, no, tranquil·la. Vale. El títol, per acabar. Ciència-ficció, dones i País Valencià. M'ha costat moltíssim trobar informació. O sigui, he preguntat a molta gent i és cert que no hi ha molt... En el meu estudi sociològic de 5 persones no hi ha molt de consum de ciència-ficció. A veure, pot ser que gent que sàpiga més de literatura, perquè nosaltres... No, però he preguntat a gent que... Clar. O sigui, igual sí que saben, però de tota manera crec que també és un gènere, la ciència-ficció, que més enllà de lo que estem dient, de lo mainstream, de lo capitalista estadounidenc i super mega ultra conegut i robots assassinant-se, no se parla tant, a lo millor ara sí, no? També perquè s'ha recuperat autores i tal, però damunt, centrant-los soles en els països catalans... Sí, que al final és un embut molt... Però o sigui, que bravo, saps? Jo encantada de que me descobrisques totes aquestes dones, no? Total, que al País Valencià... Sí que hi ha autores a l'actualitat, com ara Mariló Álvarez Sánchez, autora de Picassent, llicenciada en periodisme per la Universitat de València i escriptora. Al maig del 22 es posa en marxa el segell juvenil d'Indòmita a l'editorial Raig Verd. Raig Verd. Vale? Ara ho diré bé. Gràcies, Mariló, per la teva feina i mira, és una dona que m'agradaria conèixer, sincerament. He vist que té un podcast amb la xica que fa lo de el programa este de una habitació pròpia. Vale, sí, la xica, sí. O sigui, primer, bravo a Mariló. O sigui, gràcies, no? I bravo a Mariló per obrir aquesta línia, perquè, bueno, com sí que t'havia llegit, però ja t'he dit que tot m'ho has tornat a redescobrir, perquè te vaig llegir ràpida, però en aquesta sí que me vas fixar perquè a més com soc fan de Raig Verd i d'aquestes col·leccions va cridar l'atenció. Vaig anar a veure lo que havia editat, no? O lo que havia en la seva edició, o sigui, en la seva part. I clar, vas trobar també algunes obres que estan traduïdes al català d'algunes pel·lícules, o sigui, d'algunes... O sigui, Estudios Ghibli ha tret algunes pel·lícules de El castell en l'aire. Sí. Bueno, són unes pel·lícules d'este home, de Miyazaki, que resulta que estan basades en novel·les d'una dona, escritora, Diana Wynne Jones, que ella les ha editat en català, o sigui, les han traduït en Raig Verd al català. Pues Mariló aposta per les històries compromeses, ecofeministes, LGTBIQ+, i rebels. Tradueix autores com ara Kim Fisher, Diana Wynne, ja ho has dit tu. Exacte. No havien estat traduïts al català i al setembre del 23 entra a formar part del segell de literatura fantàstica Minotauro, on s'encarrega de portar obres de ciència-ficció, fantasia i terror. Ha publicat en el gènere ciència-ficció, per exemple, l'obra Insurgents, o sigui, seu, i La primera onada. Aquestes són seues. Sí, i jo penso fer-ho. Jo crec que algunes se hauríem de... I ja per últim, que se m'acaba el temps i es para la càmera. M'agradaria acabar amb la meva benvolgudíssima i companyera de comarca, Isabel Clara Simó. Bravo. Una dona a la que un dia li dediquem un monogràfic, perquè és espectacular. Bé, quan es mor el seu marit, Isabel escriu el llibre Prime Time, Irreverències, una manera d'aclarar el dolor i el sentiment de pèrdua. Ella mateixa diu que va decidir que la ironia, el sarcasme i fins i tot tornar-se irrespectuós amb les lleis naturals li feien bé. Dins d'esta obra hi ha molts escrits, no només trobem irreverència, sinó també realisme màgic i poètica de l'absurd. I també ciència-ficció. I vull acabar la meva secció llegint el relat que es diu iPad. Aguanta'm el micro, per favor. A veure. T'imagines que em posi a cantar i faig supercringe? Rapidit. iPad. La noia pitja el mecanisme d'obertura de les portes del metro i arribada a la seva estació. Quan té els peus a l'andana i el comboi engega, sent que uns dits li piquen l'espatlla. Es gira i veu un noi jove que fa tin. Bueno, diu té, però jo dic tin. Ella, d'esma, agafa el que li donen. El noi arrenca de córrer i ja no se'l veu.
La noia comprova, primer horroritzada i després alleujada, que és el seu iPad. Es queda palplantada a l'andana i pensa: este tio m'ha robat el meu iPad on jo ho tinc absolutament tot i no li ha agradat el model i per això me'l torna. Com s'ho va fer del bandarra perquè jo no notés que em furgava la motxilla? Això és ciència-ficció. Encara que totalment. La soft. La soft. Després me recorda un poc a una pel·lícula també japonesa de dibuixos, o sea, d'animació, que va també sobre uns xavals que se parlen pel mòbil però com en temps diferents, saps? Està superxul. És que ara no me'n recordo el nom, ara la busque. Vale. Però xulíssim, és molt curtet, no? O sea, són com... Sí, són relats curtets. Molt xulo. Volia agrair a Jordi Tormo, que és qui va escriure la seva biografia, la d'Isabel, també ha escrit la d'Ovidi, que m'ha deixat el llibre. Vaig anar al coll i me'l va prestar perquè no dona per comprar més llibres. I nada, fins així, tu no confiaves en mi. No confiaves en mi en que arribaria al temps. I jo t'he dit, no, ni poc. És que clar, és el segon, jo que sé, tenim que ajustar-nos, està bé. Vale, sí, molt bé, doncs ja està. Però m'ha encantat, moltes gràcies, ho has fet molt bé. Bueno, sí, no, jo és que si faig això és per mi i per tu. Sí. I a mi el que m'agrada és això. Claro. Jo crec que també vull agrair-li al meu germà altra volta que mos haig de deixar. Molt bé, moltes gràcies, perquè si no, no podríem fer-lo. I ja, doncs ara parlarem de què fem els següents capítols. Socorro. Si algú apareixen capítols, que no sé com ho farem perquè no hem parlat res d'això, i algú ens vol proposar un tema. Claro, podem que ens proposen. Igual farem cas o igual no, perquè igual no tenim ni idea. O sea que tampoc és que tinguem ni idea de res. No, tampoc ho pretenem. No. Però bueno, o sea, molt bona tasca. O sea, a mi m'ha encantat. A mi també. ¿Sí? Sí. Soy freak, lo siento. No demanes perdó. No, que és broma, és broma. Molt bé, ara imagina't que no s'ha gravat. Home, jo crec que sí, no? És que, clar, no ho vegem. Veiem que està gravant, però no vegem les zones de la veu. Però confiem. Molt bé, perquè hem fet la prova. Fins a la pròxima. Adeu.